soc en Sergi Pujol Riu, soc enginyer agrònom i soc el responsable de l'explotació del Mas La Carrera. Ens dediquem sobretot a la cria i engreix de boví de carn, de la raça Angus, i també a la comercialització d'hamburgueses i peces nobles a les grans superfícies de supermercats, restaurants i comerços d'aquí de la zona. Presento el que és el collar GPS que hem instal·lat a les vaques. Vam amb DigitAnimal, és una empresa que fabrica aquest collar, i hem instal·lat amb 120 vaques aquest collar, que permet saber la posició, la localització de l'animal, i també a més informació de l'animal, com és la temperatura, si està de part, si està de zel, si l'animal ha sortit de la cinta, si no, si l'animal té febre, si li baixa la temperatura, tot això a base d'informació, i és una eina útil com a canvi generacional de les explotacions ramaderes, per poder potenciar un estil de vida una mica més tranquil. Des de l'any passat estem dins un projecte que es diu Cattle Chain, junt amb DigitAnimal, que és el proveïdor de la tecnologia dels GPS. L'Institut d'Olé Baix com a empresa, com a centre de recerca de benestar animal, i Firbor, que és un referent tecnològic que té la base de dades del blockchain. Doncs estem desenvolupant aquest projecte per tenir tota la informació del que és el collar, la vida de l'animal, dins aquesta base de dades del blockchain, i donar tota aquesta informació al consumidor final de l'hamburguesa o els nostres productes que fem amb els animals aquí a la base del carrer.